Graduar-se a la Universitat Pompeu Fabra és un autèntic repte. Un camí ple d'obstacles i de premis. Però digueu-me, sou uns autèntics UPF maníacs? La sang de Pompeu Fabra corre per les vostres venes? I el més important, creieu que sou mereixedors del vostre títol universitari? És el moment de descobrir-ho. Senyores i senyors, benvinguts al concurs universitari més exigent de Catalunya. Comença el Pompeu Prix! El meu primer dia a la Pompeu va ser un autèntic desastre. Ho recordo molt maco. Jo estava molt nerviosa. No estava pas nerviós, estava molt content. Vaig arribar tard. Vaig perdre. Em vaig equivocar de classe. Bueno, que no t'ubiques, no? Respon ràpidament. Què és més fàcil? Aconseguir el títol universitari o entendre la numeració de les aules de la Pompeu? Entendre la numeració de les aules de la Pompeu és molt complicat. La flipes. Són molt complicats. Tens tres parts, no? L'edifici, la planta i la classe. Ai, em sento poc tan complicat. Si hagués de definir la Pompeu amb una paraula, crec que seria sacrifici. Familiaritat. Diversió. Ambició. Casa. M'he passat més temps aquí que a casa meva. Si no vius la Pompeu, no aproves. És que és així de clar. 9:30 classe, luego 2 hores en classe, otra classe. Tard a tot arreu. Prova de talent. Vull que m'ensenyis com ho fas quan arribes tard a classe. Bon dia. Ja seus. Nombre de carpetes que la Pompeu t'ha regalat durant tota la carrera. Una. La carpeta es como la muestra de que ibas a la Pompeu, ¿no? Yo creo que hay gente que si se la pudiera poner en la frente, se la pone en la frente. Hay que estar orgulloso de la Pompeu, así que todos estamos unidos. Hostia, tú eres de la Pompeu, yo también, tal. Sí que hay algo, Pompeu, que nos uneix. Prova visual. Qué c***ns. Mira't aquestes tres fotografies. Vale. I digue'm en quin campus creus que estudiaria cadascun d'aquests personatges. El número 1, òbviament, és Ciutadella. Quan la gent et diu els de la Pompeu són uns pijos, es refereixen als de Ciutadella. El segundo diría Poble Nou, porque son más alternativos, más modernillos, más bohemis. El tercero, Guiri, que ha venido de Erasmus y que está un poco perdido, Ciutadella. He fet Erasmus. A Suècia. A Londres, Londres City. California, San Diego. A Liverpool. Vete a cualquier sitio, te lo vas a pasar bien. És una altra experiència, et fa créixer molt. I sobretot veure altres coses, però després tornar aquí. L'espai on més temps he passat, jo crec que és obligatori dir la plaça, Gutenberg. El sol, Torranta. I crec que són dos llocs que s'han de compaginar al 100%, perquè si no, fer 50-50. Por desgracia, que yo creo que un poco más la biblioteca que el bar. Sense dubte, la biblioteca. Fent fotos de postureo, també. No m'escondo. És diària la foto que travessa històries d'algú estudiant a Ciutadella. Has de fer la foto. O sigui, si ningú sap que has anat a les aigües, no has anat a les aigües. És un lloc com una església, no? Aquí hi ha un espai, accents petit i l'espai és màgic. Amb quin màgic nom és coneguda, per alguns estudiants, la Biblioteca de les Aigües? Hogwarts? La cola que hi ha en les aigües, uf. Té gent que ni és de la universitat. Tu arribes, veus un munt de papers, però zero puestos. Vull dir, hi ha vegades que no veus ningú. De ràbia dices, este que se piensa que va a aparcar aquí hasta que el quiera, no? Tendrían que poner una zona azul de la Pompeu o algo. No ho feu. Prova duïda! Vull que escoltis això i em diguis què et recorda. Què és aquest soroll? Sí, le doy, Sí, clar que em sona. Hombre, estos son los típicos animales que los escuchas estando en clase. Però, quin animal és? Yo creo que es elefante. ¿Es una foca o qué pasa? No sé, un monstre. És el lleó del zoo. Molt bé! Estàs adormint a classe i sona el lleó i dius, vale, m'he despertat. El café, per treure's una carrera, és essencial. La gente vivía con el café pegado a la mano, como si fuera un superglue. En prenia 3. 3 o 4. Máximo 4 o 5. El café está al mismo nivel de importancia casi que los apuntes. Els apunts els deixo amics. Però hi ha gent que no els deixa. Hi ha gent que és molt rata. Mercat negre de punts. No te puedo decir nada. Yo no sé si això serà veritat. És una llegenda urbana, eh? Yo he vendido 40 euros el apunte a 10 personas. Ah, que saca pasta. Emprendeduria. Passem ara a una pregunta amb quatre opcions de resposta. Què és més dur? A. Travessar el desert amb anorac.
B, pujar a l'Everest amb crocs. C, trepitjar una peça de Lego. O D, la setmana 10. D, sens dubte. Lo que pasa con la semana 10 es que nunca las has contado. Arriba sense avisar. De repente llegas y es una historia que pone setmana 10. I tu, en quin moment ha passat això? Dices, ¿cómo que semana 10? ¿Qué es esto? Dices, hostia, que tengo el examen la semana que viene. I no has fet els treballs que havies de fer. Se acaba tu vida social. Palillos en los ojos. No parar, no parar, no parar. Nosaltres més estem plorant que no estudiant. Cuando acabamos exámenes, que bajas al patio y en una mesa hay más cervezas que gente sentada. ¡Prova de ball! Y la gente poniendo música, pidiendo birras y un ambiente de puta madre. La gente de todas las carreras. Y eso es como la isla de las tentaciones. Son festas impresionantes. ¿Cómo es diu la mascota de la Pompeu Farra? Pompis. Farro. ¡Prova de habilidad! Has d'aguantar en els teus braços tots els tàpers que t'has menjat al llarg d'aquests 4 anys. Nunca me encuentro un tàper que diga que era apetecible. Casi todo era bastante asqueroso. Els has d'aguantar amb força i quan no puguis més, surt corrents i fuig. Una sopa a ple juny i portava ketchup i maionesa dins de la sopa. L'hora del dinar és... m'encanta. Última pregunta. Una de difícil, difícil. Que si l'encertes, t'endús el premi. Però m'ho has de dir perfecte. Què és el programa Alumni? Amb quantes paraules? És un programa completament gratuït. I és pues, gaudir dels avantatges de la universitat, però ja no sent alumne de la Pompeu. Els mateixos drets, des de correu a CRAI, a poder llogar espais. T'ajuden també pues, a trobar una feina. A través del campus treball. I encara hi ha 1000 avantatges més. Mantenir el contacte amb antics companys, fer créixer la xarxa UPF, ser ambaixador de la universitat pel món. En conclusió, que això no s'acaba aquí. Estoy contento de terminar, però sé que voy a echar muchísimo, muchísimo de menos la universidad. El que més trobaré a faltar són els amics. Segur. Els amics són com la base primordial i fonamental de que et puguin ajudar, que et puguin estar al teu costat quan tens problemes. Gent amb la que riure, amb la que plorar. Toda esa unión, en el fondo, se va a echar mucho de menos. A la gente, la vida universitaria, lo que supone la esencia, que para mí es la gente de la Pompeu, es lo que más vas a echar de menos. Voy a echar de menos el sentirme niña, niña. En plan de eso. Solo estudiar y fiesta. Pero claro, no, porque hay que madurar. Afronto el futuro amb il·lusió. Amb una mica de por. Tengo muchas ganas de lo que va a venir, creo que son todo cosas buenas y la Pompeu m'ha dado las herramientas para que así lo sea. Noies, nois, sou uns autèntics UPF maníacs. Ho heu aconseguit. Aquí teniu el vostre premi. Ja sou graduats. Enhorabona! Des del primer dia em sento molt orgullosa i dic amb totes les lletres majúscules que estudio a la Pompeu. Moltíssima sort, nois. L'estimo molt i que gràcies per aquests 4 anys. Per mi ha suposat una experiència inolvidable. Enhorabona a tots. Me siento súper orgulloso de ser de la Pompeu y de esta universidad tan increíble. El campus, la gente, como aquí, en ningún sitio. Ai, se m'ha escapat una llagrimeta. Moltíssima sort i ens veiem en la pròxima edició del Pompeu Prix. Conduirà l'acte Lluís Caelles, periodista i professor del Departament de Comunicació de la Universitat Pompeu Fabra. Què tal? Bona tarda. Bon vespre a tots, graduats, graduades. Us saludem i agraïm la vostra presència avui aquí al campus de la Pompeu. Saludem també els familiars que, per raons de la Covid, ens han de seguir des de les diferents aules i des dels diferents espais de la universitat i també saludem finalment tots els familiars, amics i coneguts que ens estan seguint en streaming des de les xarxes socials on estem retransmetent aquest acte. És un plaer compartir aquesta estona amb vosaltres aquí al pati i també amb les vostres famílies i la gent que us estima. Perquè ho acostumo a dir quan vinc en aquest acte. Vosaltres heu picat pedra, però a casa vostra també hem viscut els neguits d'aquelles nits que heu estat estudiant, els nervis davant d'un examen, l'alegria davant d'un aprovat. És a dir, que els pares, mares, avis, àvies, germans, germanes i amics, en certa manera, també es graduen avui. Penso, i això també m'agrada dir-ho, quan estic en algun acte d'entrega de graus, que els que ens han precedit i els que ens han portat en braços fins aquí,
el que us deia, els pares, les mares, la família, en molts casos no van tenir una cerimònia com la que teniu vosaltres avui, com la que estem vivint tots avui. Per què? Doncs perquè segurament en molts casos no van poder anar a la universitat. Els nostres pares potser sí, però molts avis no hi van poder anar. No van poder tenir una educació pública com la que heu rebut vosaltres, no van poder tenir una educació amb la seva llengua com la que heu rebut vosaltres, perquè la llengua també estava prohibida. Vosaltres sou en una universitat pública i arrelada al país, i això és un privilegi. I accediu pels mèrits, i nosaltres, els professors i tothom, us valorem pels vostres mèrits. És bo tenir-ho present, i és bo recordar-ho, perquè amb totes les deficiències i tot el que cal millorar, la Pompeu i totes les universitats públiques del país són de tots i per tots. I això és una conquesta, i les conquestes no es queden mai establides, s'han de defensar i s'han de lluitar sempre. Per tant, deixeu-me demanar pels pares, per les mares, pels avis, per les àvies, pels germans, per les germanes, pels amics que no poden estar aquí carnalment amb vosaltres i ens estan veient des de les aules, un molt fort aplaudiment, perquè, com us deia, ells també es graduen avui. I si em permeteu un apunt personal, ja fa uns anys que em conviden, i estic molt content de venir, als actes de graduació aquí a la Pompeu, i el plaer aquest any té un plus. Havia estat aquí amb advocats, amb filòsofs, amb enginyers, amb científics, amb economistes, amb biòlegs, però mai havia estat amb periodistes, amb gent de la comunicació i amb gent de la publicitat, i mai havia tingut entre l'audiència alumnes que han passat per les meves classes. I això, per mi, tanca una mica un cicle i és un privilegi. Segur que alguns de vosaltres, en el mail de comiat de l'assignatura, us havia dit alguna cosa del tipus: ei, ens veiem algun dia en algun mitjà de comunicació, en alguna redacció. I ja no serem professor i alumne, estarem treballant plegats. Doncs bé, potser perquè ja tinc una edat, això ja ha passat. Ja he estat en una redacció, amb alumnes que han passat per la meva classe, on ja no ens hem tractat de professor a alumne, ens hem tractat de tu a tu, de company a company, de periodista a periodista, treballant sobre la mateixa informació. I això és una cosa que arriba molt fons i que toca el cor. Per tant, el que us voldria dir és que quan algú us digui: ara sortiu al món laboral, però buah, això està molt fotut. Eh? Acabareu qui sap on. Sou periodistes, relacions públiques, publicistes, gent de la comunicació. A saber on acabareu. Ep, siguem realistes. El mercat és molt dur. Però quan algú us digui això, digueu-li, sisplau, és possible que ens veiguem amb alguna redacció, amb algun despatx, rodant, editant, sonoritzant, a qualsevol de les feines per les que hem estudiat. Perquè si ens ho correm, les coses acaben passant. I un apunt. Aquest acte té tota la dignitat universitària, tota la dignitat protocolària que mereix, però també ha de tenir caliu. L'acte és vostre i les vostres expressions d'alegria, els aplaudiments, els crits, tot el que brolli d'aquest campus ara mateix aquí serà benvingut. Per tant, feu-vos l'acte vostre, viviu-lo, sentiu-lo, aplaudiu, rieu i gaudiu d'aquest moment, sisplau. Molt bé, torno a agafar el fil més institucional. Avui el que celebrem és el 26è acte acadèmic de graduació de la Pompeu Fabra, que compta, com sempre, amb la col·laboració del Consell Social. Els actes de graduació sempre simbolitzen un fi d'etapa i simbolitzen un adeu. Ho hem vist al audiovisual que hem passat, que hem difós fa un momentet. Però no voldríem que avui us centreu en aquest aspecte. No focalitzeu amb què s'acaba una etapa. Viviu intensament i recordeu els anys que heu compartit a la universitat, tots plegats. L'audiovisual que hem vist és una petita mostra, només una petita, de les vivències que tots heu tingut. 4 anys o 5, o els que hagueu estat aquí, donen molt. I quan es combinen amb la joventut, aquest binomi és imbatible. Lamentablement, un només se'n dona compte d'això quan ja té una certa edat. Viviu intensament. Aquesta és una graduació diferent, ja ho hem dit, des dels altres anys. Diferent perquè per la Covid aquest any celebrem la graduació amb un format diferent. Ep,
però la celebrem. Ja sabeu que l'any passat no n'hi va bé. La celebrem en un format diferent, però estem tots aplegats aquí. És per això que sou uns 3.000 graduats i graduades que assistireu entre avui, han començat a les 5, i fins diumenge, com les eleccions russes. M'ha vingut al cap, és que el matí ho treballaven, han començat avui i s'acaben diumenge. Des d'avui fins diumenge assistireu aquí als actes de graduació de la Pompeu 2020 i 2021. Per tant, el que ara us demano és que vosaltres us atorgueu un aplaudiment a vosaltres mateixos, que sou els protagonistes, home. Una mica de marxa. Molt bé. Doncs feta la benvinguda, l'acte continua amb la lliçó de graduació que la farà la Júlia Cot, que és graduada en Comunicació Audiovisual per la Universitat Pompeu Fabra de l'any 2006. La Júlia és guionista de televisió i ha treballat durant més de 10 anys al programa Polònia. Deixeu-me dir una cosa, una vegada vaig anar a fer un reportatge a Polònia i un membre d'un gabinet ministerial em va dir: vosaltres sou aquella tele que feu un programa que porta el nom del nostre país. Això és així, us ho prometo. Em vaig quedar absolutament aturat. Molt bé, doncs la Júlia farà una lliçó, ens impartirà una lliçó que porta per títol Ara toca embrutar-se. Benvolguts graduats i graduades, deixeu que em presenti. Soc la Júlia Cot i em vaig llicenciar en Comunicació Audiovisual en aquesta universitat l'any 2006. Des d'aleshores he treballat com a guionista per diversos programes com Buenafuente, Polònia, Cracòvia o actualment L'està passant. És a dir, sempre en programes d'humor. No sé si quan em van convidar a fer aquesta lliçó esperaven que fes un monòleg de comèdia. En aquest cas, lamento informar que no serà així. No sóc especialment graciosa en persona i és per això que vaig optar per treballar darrere la càmera i amb Buenafuente, per exemple, davant. A mitjans d'estiu, Alumni em va escriure un mail on em deien literalment: ens agradaria molt poder comptar amb tu per acompanyar els nostres graduats en aquest moment tan especial que de ben segur tu també recordaràs. I el primer que vaig pensar va ser: no recordo absolutament res del meu acte de graduació. És més, no tinc ni el títol de la llicenciatura, el que us ha d'assignar el rei, perquè jo em vaig treure la carrera amb beques i en aquell moment no el podia pagar. Per tant, aprofito per demanar a les autoritats universitàries aquí presents si en acabar algú es pot quedar 5 minuts a explicar-me què he de fer per demanar-lo, ara que sí que el puc pagar, si li he d'enviar l'emèrit a Abu Dhabi o si me'l signaria aquí el preparado. Doncs com us deia, no recordo gran cosa de la meva graduació i no és perquè no em sembli un acte important, al contrari, estic segura que estava molt nerviosa. De fet, vaig buscar fotografies d'aquell dia i per la manera en què em vaig vestir, com si hagués atracat a un alumne de SADE, ja us asseguro que m'importava. Simplement no ho recordo perquè tot el que ha vingut després de la universitat ha sigut millor. I mira que m'ho vaig passar bé, de veritat, a la universitat, però és que el que ha vingut després ha estat millor, perquè després del dia d'avui comença allò pel que us heu estat preparant tot aquest temps i allò el que heu esperat amb tanta il·lusió, que és la vida professional. Ara ve quan descobrireu el que ja sospitàveu, l'abisme entre la teoria i la pràctica. No vull dir que tot el que hagueu estudiat aquí no serveixi per res, sereu imparables, guanyant quesitos roses al trivial, però el món de la comunicació, que és el que compartiu els tres graus, és un món molt pràctic. I ara començareu a aprendre de debò i principalment a base d'hòsties. Passareu de ser artistes i creadors de continguts a ser assalariats. Passareu d'admirar Ari Aster, admirar un tal Josep Ramon, un funcionari de TV3 que treballa 35 hores la setmana i té un contracte laboral estable. Perquè de genis lliures, d'Aris Asters, d'Albert Serres o de Javis, només n'hi ha un. La resta són matxaques que volem unes condicions dignes. Tindreu idees brillants i descobrireu que no hi ha diners per dur-les a terme. Dissenyareu una gran campanya de comunicació, però algú de la generació TAP us dirà que massa arriscat, millor fer el que ja sabem que funciona. Voldreu escriure articles denunciant irregularitats i us diran que no es pot publicar perquè aquell senyor a qui senyaleu resulta que paga el diari. També fareu feines que no us agradaran, projectes que no us ompliran, encàrrecs amb els que no compartireu el missatge i estareu constantment lidiant amb les vostres contradiccions. Ser honest amb els meus principis o menjar cada mes. Però amb els anys trobareu l'equilibri i les vostres línies vermelles. I com més treballeu, com més experiència acumuleu i més reconeixement professional obtingueu, més podreu exigir. A partir d'ara, no us jutgeu entre vosaltres. En un pla teòric, tots podem criticar el missatge perniciós de programes com Sálvame, però quan busques feina i vols entrar al mercat laboral, com serà el cas de la majoria de vosaltres a partir d'ara, és molt difícil dir que no a qualsevol oferta, encara que darrere hi hagi un grup de comunicació de moralitat qüestionable. No estic defensant aquest tipus de continguts,
Em sembla molt hipòcrita dir que si tenen èxit és perquè la gent els consumeix i que, per tant, s'han de seguir fent. Si els prohibissin, no sortiria al carrer a manifestar-me. Però em sembla igual d'hipòcrita fer veure que podem actuar al marge de les necessitats materials de les persones. I, evidentment, que el fet d'escriure una peça sobre els problemes renals de Quico Matamoros no farà d'aquest un món millor, ni us aproparà a l'EMI, però escriure aquesta peça potser us ensenyarà a estructurar, a ordenar la informació, a valorar el ritme, a buscar imatges, a generar interès, a fer un producte atractiu pel consumidor i us donarà, en definitiva, recursos que algun dia sí podreu aplicar allò que us interessa. Us acabo de dir que us convertireu en mercenaris. Quan fa menys de 2 minuts us deia que el millor estava per venir. I sí, no té gaire sentit, però és que és veritat. El millor està per venir. Bueno, a veure, parèntesis 2. L'ambient universitari, les festes, la gent que heu conegut, ser rabiosament joves, això sí, s'ha acabat, no ho tornareu a viure, i em sap molt de greu, però de debò que la realitat és molt millor que aquesta bombolla, perquè us sentireu útils, perquè seguireu aprenent a base de l'experiència, perquè les coses que imagineu es faran realitat, ja sigui en forma de programa, de campanya, d'anunci, d'article. El món de la comunicació és apassionant, generar contingut és divertit, llegir el teu nom en uns crèdits és satisfactori. Jo poques coses més boniques recordo que la primera vegada que vaig escoltar dos desconeguts al metro comentant i rient per un sketch que jo havia escrit al Polònia. Veureu que influïu a la gent i veureu resultats tangibles. Alguns us agradaran i altres no, però seran vostres i us els estimareu. És una mica allò que diuen del fill tonto. No us deixeu intimidar. La nostra professió és important. Programes, pel·lícules, diaris, reportatges, campanyes, xarxes... És veritat que la feina d'un metge és molt més important que la nostra. Nosaltres no salvem vides i durant la pandèmia ningú sortia a les 8 al balcó a aplaudir els creadors de continguts i gràcies a Déu que hi ha prou ego al sector com perquè sobre ens aplaudissin. De fet, sobre ego i falta talent. Però com deia, allò que fem és important perquè les nostres creacions acompanyen, entretenen, formen, qüestionen i durant aquesta pandèmia ha sigut més evident que mai. Si no fos per Netflix, Filmin, HBO o qualsevol plataforma que us passi pel cap, durant el confinament més d'un hauria sortit al balcó, però no per aplaudir, sinó per llançar-s'hi. Per tant, la cultura és necessària. Segur no ho sé si és, però necessària ja us dic que sí. Vosaltres sou nadius digitals, heu crescut i us heu format en un entorn ple d'estímuls, connectat les 24 hores. Podeu accedir a qualsevol producte cultural de qualsevol lloc del món, sou ràpids, teniu recursos, referents, capacitat per fer arribar les vostres creacions de manera immediata, sense intermediaris, a través de 1000 canals. A mi em van dir que jo era de la generació més preparada de la història i encara no sé escriure un WhatsApp fent anar les dues mans, que encara vaig amb el dit índex. La generació més preparada sou vosaltres. Potser seria més lògic, de fet, que jo estigués aquí asseguda escoltant i algú de vosaltres a dalt fent una lliçó a veure si m'inspira. De fet, jo he impartit classes en màsters i en postgrau i el que més m'ha agradat ha estat sempre el contacte amb l'alumnat. Crec que la majoria de professors universitaris ho fan per això, perquè ja us dic que pels diners no, per estar en contacte amb la gent i aprendre de la vostra vitalitat, les vostres ganes de menjar-vos el món i de tot allò que tingueu a dir, perquè vosaltres sou qui marcareu el futur. No voldria acabar sense expressar com us admiro per haver-vos graduat en temps de pandèmia. Us han pres temps amb els companys, hores de bar, hores de debat, trobades en grup, la possibilitat d'estar xerrant i discutint i rient fins a les tantes, cara a cara, que és quan surten les millors idees, perquè aleshores es fan créixer entre tots. Però malgrat els confinaments, les variants deltes i els procicats de tot tipus, aquí esteu, les dues promocions, graduades, i us heu de felicitar. No us diré que li busqueu la part positiva i que analitzeu aquesta experiència en les vostres creacions futures, no cal, no vull veure cap pel·lícula del coronavirus, ni tampoc cal romantitzar el que ha estat una bona merda per tots. Per tant, seguim endavant, que és del que es tracta, i això és el que fareu a partir de demà. Seguim endavant i espero que arribeu molt i molt lluny. Molta sort a tots i a totes. Gràcies.
Molt bé. Moltes gràcies a la Júlia per la seva lliçó de graduació. Un retrat del món laboral, cru i esperançat a parts iguals. I gràcies també al cor de la UBF i a la seva directora, Aida Vera, que han interpretat Bàrbara Benn dels Beach Boys. Segur que ha arribat amb una mica més de força i intensitat a l'edifici dels pares que a l'edifici dels fills. És una qüestió d'edat. Molt bé, ara sí, ara arriba el moment que tots esteu esperant. I en aquesta sessió seran lliurats, doncs, els diplomes commemoratius als graduats i graduades de les promocions 2020 i 2021 de la Facultat de Comunicació. Com sabeu, aquest any hem d'evitar al màxim els contactes i els riscos de transmissió de Covid. Per aquest motiu, us lliuraran el diploma al peu de l'escenari i quan pugeu aquí rebreu el reconeixement de les autoritats universitàries evitant l'encaixament de mans tradicional i qualsevol altre contacte físic. L'homenatge i el reconeixement hi són igual. Això no treu, com dic, que les autoritats, els vostres companys i companyes i segurament també familiars i amics que ens segueixen per internet us puguin aplaudir enèrgicament. Insisteixo, viviu aquest moment sense reserves. Alegreu-vos i alegreu-vos en públic, que en una cerimònia de graduació és l'alegria elevada a la potència de tanta gent com hi ha aquí i tanta gent com ens està seguint. Per tant, aquella serà la vostra càmera quan aneu passant, mireu, somrieu i, dit això, demanem que pugin a l'escenari Josep Joan Moreso, anterior rector i professor del Departament de Dret, Carles Pont. Carles Pont, degà de la Facultat de Comunicació. Mercè Oliva, directora de la titulació de Comunicació Audiovisual. Marcel Mauri, director de la titulació de Periodisme. I Mònica Jiménez, directora de la titulació de Publicitat i Relacions Públiques. Començarem pel grau de Comunicació Audiovisual. Primer, cridarem a l'escenari els graduats i graduades en Comunicació Audiovisual de la promoció 2020. Que són Sara Alarcón Serrano, Núria Andreu Ferrer, Aina Barquero Peiró, Júlia Berenguer Vinardell, Gerard Blanc Garrido, Ariadna Voladeras Ibáñez, Said Bosch Ballester, Carlota Botella Kench, Núria Bragós i Tost, Anna Calderón Dilme, Laura Carrique Ester, Paula Castillo Rodríguez, Sofía Castro Perea, Ahlam Chugri Zaituni Medane, Ramón Company i Martínez,
Pol Aina de la Cruz Gargallo, Sílvia Delgado Romeu, Judit Maria Díaz Gómez, Clara Esteban Urquizu, Ariadna Fortuny Cardona, Andreu García Antolí, Claudia García de Dios, Aida García Martos, Joana Gil i Arboix, Gerard Gil Obradors, Adrià Gómez Sentís, Paula González Cortacans, Lucía Herrera Pérez, Alexandru Ilici Timofei, Víctor Jiménez Lafuente, Jana Jubert Soler, Noelia Caranesi Martín, Víctor Losilla Santos, Judit Mallofré Flix, Pol Mansacs Rey, Berta Martín Blas Bas, Ignasi Martín Díaz, Joan Martín Forquet, Paula Martínez Artero, Andreu Martínez Chávez, Sara Martínez Faixes, Andrea Martínez Solanilla, Aina Moncho Varela, Adrián Palomo Moreno, Alba Parera i Trilles, Júlia París Querol, Marta Pérez Ricard, Susana Pozo Romero, Pau Pujol i Bonastre, Georgina Rodríguez Contreras, Marina Romero Bermejo, Sara Rubio Martín, Georgina Ruiz Ríos, Adrián Sánchez Martínez, Claudia Serra i Castejón, Paula Serra Martí, Georgina Sirvent Subiranes, Miranda Soldevilla Quartiella, Adrià Soler Serra, Alba Sorribes Llop, Pol Subirà i Moragrega, Meritxell Tomàs Sallarès, Júlia Torres Ubac, Mònica Tort Pallarès, Clàudia Vila Barrionuevo i Gemma Vilà i Espunya. Un aplaudiment més fort encara. Va, home. Ara hi anem, ara hi anem. Seguidament cridarem els nous graduats i graduades en comunicació audiovisual de la promoció 2021. Què són? Laia Alemany i Jordà, Andrea Alfaro Lorite, Berta Amigó Cueves, Adriana Atrio Albano, Gemma Ayats Güell, Marta Barrufet i Fernández, Gemma Bertrés i Vidal, Valeri Belbel Oliver, Laura Blanca Estelles, Laura Blanco i Juárez, Clàudia Bosch Gallardo, Laura Cabrera Marsinyac, Ismael Cabrera Pérez, Laura Cámara Lorite, Sergi Cano i Brinques, Germán Colino García, Laura Coromines Espelt, Sara Cortés Ràfols, Robert Cortés Uroz, Valentina Couto Caamaño, Gerard Díaz Vidal, Carlos Faci Gálvez, Maria Ferràs Galtés, Martí Ferrés Sánchez, Rita Fernández i Carreres, Sabina Elena Fluturas, Pol Forés i Minguet, Laura Frigola i Camps, Bruno Gallardo Dieguez,
Maria Garau Nadal, Irene García de Dios Leiva, Andrea García Quesada, Francisco Javier Gómez Juárez, Carla Gordillo Calle, Clara Jovindarajan Cavada, Daniel Grandes Rodríguez, Bernat Jordà i Ferrer, Mireia Labazui Mulero, Alexandra May Llorenç Penya, Guillem Lloret i Triola, Itziar Lorente Esteban, Mar Maduell Carbonell, Roger Mercè Serra, Maria Martín Maestro Almansa, Alba Martorell de la Penya, Júlia Niñerola Giberga, Eric Noia i Zamora, Marina Ocaña Bernades, Pili Ollés Roig, Guillermo Padrón Reyes, Lía Palomar Albarrán, Eloi Pascual Buschiazzo, Raúl Pérez Lara, Laura Pibernat Batxelli, Eva Picazo Antón, Berta Plans Garrido, Marta Radó Canal, Nauo Rodrigo i Salices, Miquel Roc Piñeiro, Marta Romera Viñuelas, Carme Rufat Jové, Irene Ruiz i Flòria, Guillem Ruiz Villegas, Carla Sánchez Vidal, Àlex Serra Alcina, Laura Serra Soler, Clara Serrano Llorenç, Eva Sicília Pérez, Gerard Simó Jimeno, Laura Sinisi Bayot, Lian Subirat Domènech, Alejandro Trallero Carracedo, Laia Tria Lupion, Ariadna Ulldemolins Abad, Pau Vall Capdet i Clàudia Vila Masvidal. Molt bé, seguim. A continuació, diplomes commemoratius del grau en periodisme. Primer... Primer pujaran els graduats i graduades de la promoció de l'any passat, de la promoció 2020, que són Oriol Agramunt i García, Maria Alba i Abeledo, Mercè Alonso Juan Munts, Roger Argemí Tutusaus, Maria Esmerat Ruz, Lluís Bassa Tomàs, Judit Batlle Frigola, Indira Caballero Baos, Mar Casanovas Lladonosa, Clàudia Cebrián i Mozas, Ariadna Coma i García, Júlia Curto Arbó, Guillem Favo Elias, Olívia Ferrer de Amilívia, Olga Folk i Miquel, Tomàs García Espot, Héctor Gasulla Besa, Sol Gordillo Ortenberg, Àlex Hernández i Maseró, Júlia Hernández Pons, Judit Huguet Cercós, Eva Jou Prat, Oriol Jové Font, Adrián Laborda González, Ainhoa Leighton Velázquez, Clàudia Llena i Places, Maria López Fernández, Joana Mestre i Campamà,
Laura Martín Encinas. Neus Masnou Llobera. John Macaulay i Soler. Clara Mendoza Sanz. Mari Villena, Milena Villena. Elena Morera i Delgado. Marta Nin i Loscos. Mireia Nogué Artigas. Martí Odriozola i Mercè. Lua Pena Dopazo. Claudia Pérez i Garriga. Javier Pérez Ramírez. Núria Portella Genestà. Eloi Puigferrer Grau. Malena Ramajo Busallia. Irene Riart Milà. Laura Roig Bafalull. Laura Roig Casanovas. Pedro Ruiz Claveria. Emma Santanac i Soler. Elena Santín Muriel. Paula Soler Jiménez. Carlos Vázquez Pérez. Marc Vilajosana i Font. Marta Vilardell Pàrraga. Esther Piró Ribes. Núria Vilamala Riera i Albert Montserrat Moliner. Un aplaudiment. Més periodistes graduats i graduades en periodisme de la promoció actual, de la promoció 2021. I són Pol Aguilar Díaz, Gina Agustina i Vilalta, David Álvarez Cabrera, Marina Arbós i Junyent, Anna Ariño Gallardo, Maria Bach Berruezo, Mar Bermúdez Jiménez, Albert Berrocal Caballero, Marta Vieto Masip, Ona Boada García, Anna Calderón Moruno, Laura Casserres Capdevila, Patricia Castellà Mesquida, Javier Castillo Coronas, Julen Chavarrías Favó, Júlia Claramunt Pi, Andrea Cuesta Díaz, Eloi de Miguel Domínguez, Paula Durà Egea, Georgina Duran Oliu, Carles Fernández Figueres, Ruth Font Camats, Bruno Fortea Miras, Joan Francí Soler, Marc García Domènech, Joana Garreta Passola, Elena Garrido Alvariño, Elena Gasull García, Olma Giró Clotet, Sara Gómez Alburquerque, Miguel Gómez Fernández, Leni Joana González Gouveia, Mar Grau Esteve, Guillem Guardiola Buixeda, Anna Hernández i Garriga, Mònica Oms Garrido, Serena Gabriela Iordache, Elena López Pérez, Iñaki Martínez Azpiroz, Pere Mercader Vives, Júlia Mezquida i Pedrola, Júlia Moreso i Ayora, Víctor Naharro Oriol, Imanol Olite Crisol, Sara Oliver Compte, Andrea Patxa Roper, Meritxell Palou Roca, Miquel Pasqual Prat,
Sergi Peralta Moreno, Ariadna Pérez Bertomeu, Laura Polo Dalfó, Cristina Poyato Santiago, Ana Reig Caballeria, Alai Valentina Renteria Duran, Pau Requena Rubau, Alba Ríos Sicars, Elisenda Rovira i Poblet, Maria Rovira Montpart, Mireia Ruiz Serapio, Alicia Salvatella i Serra, Joan Sánchez Ros, Raquel Sanz i Gómez, Marc Segués Codina, Emili Serra Gironès, Joan Simó i Rodríguez, Laia Soler Miralles, Adrián Soler Royes, Noramae Tarnou Bosch, Josep Tàcies Subirats, Aroa Tort López, Víctor Tortosa Escudero, Elena Urban Térmens, Ainara Baladez Medina, Joan Ventura Casanova, Gerard Ventura Playà i Alba Vilamala Costa. Un aplaudiment. I acabem el lliurament de diplomes i va desfilada amb el grau en Publicitat i Relacions Públiques. Igual que hem fet abans, cridarem primer els graduats i graduades de Publicitat i Relacions Públiques de la promoció 2020, que són els següents. Margarita Alba Orrac, Elena Alcoverro i Gil, Àngela Anés Aubac, Marina Avilés Pinto, Anna Bellido Recoder, Lenina Blanes Batllori, Laura Castell Almuni, Nerea Castellano García, Blanca Castro Muniaín, Amani Xugri Zaituni Medane, Marta Closes Casasampera, Antonia Mercedes Coduras Mastrantonio, Nina Cortés Lucasen, Mireia Cots i Fernández, Andrea de Mas Ariza, Juan Díaz González, Ignasi Eiriz Alonso, Ariadna Escalas Rodríguez, Elena Escañuela López, Ana Escobet Montañá, Óscar Franco i Morró, Albert Jiménez i Vallverdú, Judit Hernán Tomás, Ángela Idini, María Ángeles Iglesias Sanigué, Sofía Jiménez Jané, Gerard Lombarte Prunés, Oriol López i Piqué, Belén López Lucas, Marta López Sánchez, Alicia Luna López, Alba Maui Allepuz, Laia Magdaleno Gras, Marta Miquel Mestre, Dana Miranda Peña, Pau Montilla Vallejo, Andrea Motos Piquer, Cristina Nova Fernán González, Paula Pacheco Fuentes, Gemma Pallàs i Pujades, Anna Parera Gaspar, Laura Pascual López, Cèlia Pérez Molina, Maria del Mar Picó Seijo,
Laia Pons Boix, Marina Portero López, Héctor Ramos Vilanova, Pau Roca Gómez, Yosune Rodríguez Arenas, Sofía Rodríguez Baute, Laura Rodríguez Fernández, Paula Rodríguez García, Marta Rovira Durán, Bernat Saiz Pascual, Mario Salamanca Mejías, Sara Sánchez Soler, Luciana Simoncelli González, Núria Subirás i Planes, Júlia Terres Durán, Alejandro Vera Sánchez, Joan Vilella Ribas, Carlos Zaragoza Branyes. Era l'últim. Un aplaudiment. I finalment, nous graduats i graduades també en publicitat i relacions públiques de la promoció actual, de la promoció 2021. Winners are... La primera, Maria Alcalá Rodríguez, Laura Álvarez Xicoy, Mireia Amorós i Manera, Maria Armisen Vaquero, Juli Ausàs i Call, Alba Barrós Farrés, Melanie Maribel Bonilla, Sheila Budún Huach, Míriam Burgos Filomeno, Ivet Cano i Boada, Leire Casi Lecumberri, Alejandra Cunill Llobet, Marc Cortés Mores, Carla Di Pinto Marzo, Noelia Durán Sánchez, Núria Escrivá Planes, Lídia Espín Gázquez, Anna Félez Roldán, Lara Feliu Vidal, Tonina Fullana Rafael, Maria Gálvez González, Ruth García i Blanc, Ariadna García Sant Martí, Jacek Gleba Puig, Ferran González i Pinyol, Carla Gorriz Tenedor, Paula Granada Montero, Montse Grau Roca, Laia Guerrero Candela, Ariadna Guinart Zamora, Marina Hernández Ramos, Alba Hidalgo Humanes, Adriana La Cueva Talvi, Mireia Lamana Roca, Carolina Lleida Asensio, Meritxell Llopart i Corcelles, Ània López Cueto, Jordi Maduell i Talayero, Maria Martí i de Luis, Jordi Martí Lorenzo, Ana Martínez Ramírez, Georgina Mateu López, Valentina Maturana Cerruti, Judit Melé Gaia, Aaron Menés Mayor, Berta Miralles Segovia, Ainhoa Monzonis Redondo, Laura Morales Magrazo, José Morante Belchin, Amanda Muelas Orz, Raquel Navarrete García, Guiu Navarrete Sánchez, Beatriz Nieto Muro, Irene Pardo Moyano, Elena Peñalver i Guilleumes, Laura Prats Torrades, Òscar Puertas Jove, Júlia Puig Marsol, Iaixa Ramon López, Gemma Ribas Viladoms,
Claudia Riera Calvo. Juan Camilo Rivas Mayac. Blanca Roca Valls. Marina Rodríguez Vilar. Alba Romeu Fornies. Diana Sánchez Renedo. Claudia Sánchez Vallespí. Judit Sant Miquel Puig. Carla Georgina Sayós García. Marta Silva González. Ana Soler Lloró Bacarisses. Aina Sorribes Sort. Ilona Tané i Riu. Gisela Torres Oliva. Jordi Trepat Soler. Cristina Trotonda Orcas. Inés Tuort Portero. Ariadna Vela i Palau. I Clara Virós i Martín. Com que ja heu passat tots els grups i us hem felicitat amb aplaudiments un a un, promoció a promoció, any a any, el que us demano ara és que us feliciteu tots fent la ola. Comencem per davant, farem la onada i acabarem pel final i ens felicitem tots. Una, dues, tres! Uaaah! Molt bé. Doncs fins aquí el quart de la cerimònia, el lliurament de diplomes commemoratius, i agraïm ara la presència de Joan Josep Moreso, anterior rector, com hem dit, i professor del Departament de Dret, de Carles Pont, degà de la Facultat de Comunicació, Mercè Oliva, directora de la titulació de Comunicació Audiovisual, Marcel Mauri, director de la titulació de Periodisme, i de Mònica Jiménez, directora de la titulació de Publicitat i Relacions Públiques. Molt bé, doncs ara és hora que parleu vosaltres, d'acord? Hora que parlin els graduats i les graduades, que us adreçaran unes paraules a tots, als companys que han tingut durant aquests anys, als amics i companys que queden, als familiars, als amics que no esteu aquí però ens esteu escoltant, i venen en representació de les promocions 2020 i 2021. Us els presento i els hi donarem pas. Primer, Gerard Gil Obradors i Guillem Lloret i Triola, graduats en Comunicació Audiovisual. Pedro Ruiz Clavería i Mar Bermúdez Jiménez, graduats en Periodisme. I, finalment, Marina Avilés Pinto i Gina Mateu López, graduades en Publicitat i Relacions Públiques. Bueno, Júlia, ja ens han pujat l'ego una miqueta, ja ho hem vist. Bé, bona nit a tothom. Som aquí. No és una cita d'Ozu ni és una obvietat. I és que semblava que acabaríem la carrera a través d'una pantalla, però al final no ha estat així. Només ho fem a un metre de distància, amb mascaretes, sense acompanyants. Bueno, al final sí que hi són, però ells sí que ho veuen a través d'una pantalla, no? I qui ho havia de dir? Dos cursos alhora. Cosa que val a dir que ni el Guillem ni jo acabem d'estar massa d'acord. Però, bueno, per estar al mig d'una pandèmia mundial no està gens malament, no? Així que, sí, som aquí. I el fet de ser aquí em recorda els primers dies. Han passat 5 anys. Els primers dies ens vam ajuntar a la plaça Gutenberg i vam fer una rotllana, no sé si us en recordeu. Ens presentàvem, ens dèiem d'on veníem i el que volíem, tot i que pensant una miqueta, dèiem el que esperàvem. Sempre esperem alguna cosa quan comencem allò nou, o això és el que crec jo. I crec
que ens hem trobat amb coses que ni esperàvem. I ha estat potser el més bonic i el que ens emportem. No, per exemple, no sabíem on era res. No sabíem que deixaríem d'anar a classe alguna que altra vegada quan encara podíem sortir un dijous a la nit. No, no direm noms, tranquils i tranquil·les totes, que tot va bé. Que acabaríem fent amics i amigues, que ja no pots pensar en que no ho siguin, ara em poso una mica tendre, i que potser els faríem a les cues esperant el material de préstec. I és que per fer un tràmit aquí a les coses, a la casa, van una mica al seu ritme. Però això ja és un altre tema i potser aquí no toca. I coneixeríem també, tampoc sabíem que coneixeríem a un professorat, al qual vull donar les gràcies, que voldríem que fossin amics i amigues nostres, i que potser ja ho són, i altres que potser no ho voldríem que ho fossin. També s'ha de dir. I també us he de dir que no sabíem que millor no fer-se delegat, però això ja és una cosa personal que tampoc toca gaire dir ara mateix. I altres coses que hem viscut aquí, com fer una assignatura 3 vegades, el que comença per la mateixa lletra, però hem viscut coses aquí, a casa, i que cadascú hi posi el que vulgui. I ara, 5 anys després, no sé ben bé què esperem. Potser millor ni saber-ho per com estan les coses. Potser ni cal. Estem en el mateix punt. Nova etapa, diuen. Sense xarxa i amb l'abisme del que desconeixem. I a les nostres mans està començar a explicar allò que volem i com ho volem fer. I si això no ho aconseguim, que és una possibilitat més que probable, sempre podrem dir orgulloses que ens hem conegut, que hem viscut i que som aquí i que tot comença aquí. M'he passat gaire, Guillem? No. Molt bé. Bé. Bé, em sap greu, és que em quedeu molt lluny, i us estimo molt, però em quedeu molt lluny. Bé, bona nit. Jo estic segur que formem part d'una generació especial, de la generació. I no només perquè som la generació que vam viure a la universitat en pandèmia, amb els vídeos de l'Ivan Pintor i el gat de Manuel Garín, sinó també perquè som la generació que vam muntar les millors marrocolònies, i això s'ha d'admetre, i els millors Oscars de tots. I s'ha de dir, perquè som una generació que quan ens hi posem, ens hi posem. Sé que és un ofici, el nostre, amb molt de pessimisme, i que a vegades és això el que ens mata. Que en aquest mercat laboral, el nostre, només hi entres si tens parents, pagant o agenollant-te en un despatx de Mediapro. Que hi ha un mercat precari, injust, ineficient i interessat. Sí. El pla és canviar-ho. Perquè com a generació també precaritzem cada vegada que paguem un actor negre, cada vegada que tractem un auxiliar de forma brusca, tot i no pagar-li res, o cada vegada que no paguem dietes. I ho hem dit 1000 cops, n'estem convençudes, són les universitats que transformen el món laboral, i no l'inrevés. Som una generació, la generació, que pintem una paret de plató i entrem lliteres per convertir-les en una presó, o butaques per fer-ne un cinema, que encara no hem pagat. Nosaltres, els de la Guten, els de la generació que hem anat a rodar a Huesca, les de les Divas, la dels Tets, la generació del Mercè Oliva, Todos Manos Arriba, la generació que vam fer aquest regal, que és l'assignatura de comunicació i gènere, la generació del This is Cap, la generació dels heterobàsics i dels no tan heterobàsics, que això és comunicació audiovisual, ja ens coneixem. Així que deixem de defensar el món laboral funciona així i visquem el nosaltres vam canviar-ho. També des de les universitats i també... És que vaig escriure el discurs amb el MyApps i no m'ha funcionat, m'ha saltat una línia aquí, perdona. Moltes gràcies. Moltes gràcies a la direcció del Grau per fer-ho fàcil, en Jordi Batlló per fer la sala tallers, l'espai tallers. Han estat 4 anys fugaços, feliços i sense gaire temps lliures, però amb gent amb una manera de fer valenta, moderna i molt curiosa, tant dins com a fora de la universitat. Una forta abraçada i que per molts anys la comunicació segueixi sent Pompeu.
Vinga. Molt bon vespre. Aprendran a servir la notícia a gust del consumidor. Aquestes paraules, il·lustrades amb imatges d'Aníbal Lecter, són les que obren un viatge amb una tripulació de més de 90 estudiants que inicien la seva incursió al grau de periodisme. Un dels pilots, Carles Castro, deixa clar que l'objectiu és detectar la notícia, processar-la i vendre-la. Això sí, tot plegat entre un 498 i un 499. Get off your asses and knock on the doors. Amb aquesta frase, en boca de Carles Singla, començaven primer de periodista les promocions 2020 i 2021 de la UPF. El grau en periodisme, que no doble grau, comença directament al carrer, en un moment d'emoció i nervis pel que vindrà. I el que ve no s'allunya d'aquesta línia. Teatres esperpèntics, raps, retransmissions de partits en directe, vídeos medievals, i tarots són l'única manera d'ensenyar dret de la informació del professor Rafa Bustos. Amb mitja llengua, però molta làbia, utilitza un mètode docent que deixa empremta en els alumnes, motivant l'originalitat més extrema i fent els exàmens més passats de voltes de la història. Transforma el pànic que molts tenen a l'estudi del dret en hores de pura festa. Disbauxa i moments de bogeria a la plaça Gutenberg. Un sopar intergeneracional de periodisme acaba en una gresca èpica al campus del Poble Nou, el mobiliari, el principal damnificat de l'acte. A continuació, els noms més destacats del grau que els estudiants comentaran i recordaran, encara que passin anys i panys. En primer lloc, Mònica Terribas, i la cara d'admiració de totes en escoltar-la parlar i aconsellar. La segueix de prop Jaume Guillamet i les seves historietes personals i reflexives. Com no, també Carles Singla i els maleïts Cahoots. I el seu company, l'empresari de Ferrariland, Francesc Cànovas. No pot faltar Ruth Rodríguez i la paciència per moderar debats i generar reflexions. No oblidem tampoc Olga Lamas per l'admirable capacitat de detectar un destacat mal ajustat que li has intentat colar en una doble pàgina d'InDesign. I com aquests, una llarga llista de noms que sempre recordarem. Però la medalla d'or de romandre sempre a la memòria dels estudiants se l'endú, com no, Xavier Ramon Vegas. No és clar si sempre serà recordat per les incomptables assignatures que ens ha impartit, per les també incomptables esbroncades, per què no dir-ho, per la incommensurable paciència o els consells personalitzats, però és clar que per si sol mereix ser notícia. La promoció Quejica i la promoció de Periolistos finalment es graduen, però no sense enviar una última carta de reclamació. Fent honor al seu nom, la promoció 2021 passa a la història com la més reivindicativa. En 4 anys ha enviat un nombre indeterminat de cartes de reclamació a la universitat en defensa de la qualitat educativa i els drets dels estudiants. Amb aquest pas ferm, la promoció Quejica arriba avui al final dels seus estudis de grau, havent fet palès que cal alçar la veu davant de tot allò que no funciona. I anem ara amb una notícia d'última hora. Prop de 200 periodistes es graduen en aquest moment a la Universitat Pompeu Fabra. I connectem en directe. Bé, han passat més de 1.500 dies des que aquesta aventura va marcar un abans i un després a les nostres vides. Tot i que fa uns quants mesos que ja vam obtenir el títol, ara per fi ens podem aplegar per celebrar-ho. Avui és una jornada de felicitat, de recompensa, d'orgull i d'alegria. Malgrat les circumstàncies, aquí som i aquí hem arribat, amb companys extraordinaris i molt especialment amb les nostres famílies. Avui va per totes elles i ells, pels esforços i sacrificis que han fet per tal que aquest somni fos tangible. Moltes gràcies. Personalment, avui rebem una titulació que ens satisfà. Ells i elles, tota la nostra gratitud i reconeixement. Aquesta és una cerimònia excepcional i especial. Té un component nou, que és la presència de dues generacions en un mateix acte de graduació. Més enllà del fet que ja som periodistes, avui toca parlar de denominadors comuns. Ara, avui, és un dia de reivindicació. En un any i mig hem viscut i passat per moments inimaginables. Tots els esquemes s'han trencat i en aquest escenari hem superat el repte. Ens hem adaptat i hem esdevingut resilients. En un món ple d'incerteses, d'inquietuds, davant de tantes incògnites, el periodisme, el bon periodisme,
necessita les mans d'aquesta increïble fornada per donar respostes i certeses sobre el que ens passa, com i per què ens passa. I sobretot per ajudar a la professió a innovar i evolucionar. Som, sens dubte, la generació que definirà el futur del periodisme. Per cert, per fer-ho, només s'admeten condicions justes. Dignificar l'ofici és incompatible amb la precarietat. Fa 3 dècades, 2 periodistes, Peter Brinkman i Ricardo Ehrmann, van jugar un paper clau en la caiguda del mur de Berlín. És aquest esperit, el d'eina de transformació, el que la societat demana. I en aquest punt ens trobem i ens hi trobaran. Moltes felicitats, companys, ja som periodistes, i llarga vida al periodisme. Bueno, bona nit. Bueno, abans de res, m'agradaria donar les gràcies a l'Emma Rodero, no? Perquè sense ella ara mateix segurament no seríem capaços de fer aquest discurs de graduació. Bueno, doncs ja està. Després d'una nota de tall altíssima, uns horaris que no ens deixaven ni respirar. Un grup de WhatsApp que treia fum cada desembre, abril i juny, perquè només treia fum quan estàvem a punt d'acabar el trimestre. I una pandèmia que ens ha deixat sense cervesades, sense veure'ns a classe i amb una graduació que hem posposat quasi tant que el repasso, per fi ens graduem, no? Sí, per fi ho fem. Que vosaltres fa 3 mesos que no feu cap entrega, però nosaltres fa més d'un any que hauríem d'haver estat aquí asseguts i pensàvem que no hi asseuríem. Aquí esteu, els meus nens, com diria l'Abigail Parra. Hem esperat per graduar-nos, hem cancel·lat viatges de final de curs i el famós tercer trimestre, que anava a ser per sortir de festa, ningú l'ha viscut. Si alguna cosa hem après durant aquests mesos és que el moment és ara i que no hem d'esperar. No hem d'esperar ni per viatjar, ni per canviar de rumb, ni per trobar-nos. Hem d'aprofitar la més mínima oportunitat que tinguem. I que si ens hem de saltar una classe del Palencia, ho fem, eh? Exacte. El que és evident és que no seríem aquí sense les persones que ens estan acompanyant des de l'altre edifici, des de la gent que ens està mirant. Perquè si ens han aguantat aquest últim curs amb els tallers, amb el TFG i amb les pràctiques, tenen el cel guanyat, no? Però... que tampoc ens queixarem, eh? Vull dir... A veure, tant estudiar a batxi per entrar a la carrera i fer guacamole... Ben bé que algunes classes semblaven art atac, eh? Però bueno, ja sabeu que tot esforç té la seva recompensa, o en aquest cas, un bon aperitiu a classe. Perquè, a veure, algú recorda exactament què se li va passar pel cap per apuntar-se a aquesta carrera? Vull dir, potser algú cada any s'enamorava de l'anunci d'Estrella Damm i volia acabar dirigint-lo, o algú volia saber per què cojones posaven tanta colònia a l'Estradivarius, o potser simplement com la Txell, que volien ser wedding planners i es van fotre aquí. Però bueno, que el que és evident és que va valdre la pena entrar a la carrera per veure com la Dominique li deia al Francesco que los negros la tienen grande, eh? Hola. Un dia, una veu ens va dir que ens apuntéssim a aquesta carrera. Publicitat i relacions públiques. I avui, 4, 5 o 6 anys més tard, ens plantegem què compartim i què no compartim amb aquella persona. I això està bé, perquè potser algunes estem fent un màster en disseny gràfic o som les jobjumper més conegudes de la promo o portem 2 anys a la mateixa empresa o agència perquè ens cuiden i volem continuar. Bueno, mira la Raquel fent cuina. O la Desi, que està opositant per ser bombera a Tarragona. El que vull dir-vos és que avui agafem un títol que no ens defineix, sinó que ens construeix. Perquè no hi ha camins encertats ni erronis, hi ha camins diferents als nostres.
I aquests quatre cursos en formen part. La carrera ha forjat en nosaltres una forma de pensar, una forma d'actuar, un esperit crític, un orgull per la nostra feina. I per això, tots els nostres missatges ara han de portar implícites pinzellades d'inclusió, igualtat, feminisme, amor i passió per tot allò que fem, tenint sempre cura i respecte d'allò que ens envolta. Perquè a creatives, però sobretot a personatges, aquí no ens guanya ni Dios. Anem a repassar uns highlights, no, d'aquests anys? Com quan el grup de l'Anna Soler va fer una versió millorada de Llorando en la limo de C. Tangana. O el moment ABBA a la Navi Party, que va ser espectacular. Sense oblidar la Bea, que el Paso no es treia el bolso ni per dormir. O com quan l'Héctor va caure les novetades i el seu vídeo es va fer viral. O el famós En el Sunshine del Richard de Publicitat i Música. O com quan miraves les stories de l'UPF Crash per veure si sorties i al final només sortien els teus amics. Tu no has sortit a UPF Crash, no? No, però no sóc l'única, no? Ajudeu-me, aixequeu la mà, qui d'aquí no ha sortit mai a l'UPF Crash? Mai. Ja, bueno. Però això ho arreglem en un moment, no? Com? En un moment. Necessito que saludeu tothom. Saludeu aquí. Bueno, doncs ja està, s'ha acabat el misteri. UPF Crash sóc jo. Això és molt fort, eh? Això és molt fort. La gent s'està aixecant i tot. Us asseguro que viure 4 anys darrere aquest compte ha estat brutal. I és que vam viure tots aquells moments sense saber quin seria realment l'últim dia que trepitjaríem la facultat, sense despedir-nos de la plaça Gutenberg. I com si avui fos el primer dia, avui es tanca un cicle. Avui ens torna aquella incertesa, aquella por per començar una nova etapa que no sabem què ens depararà. Avui torna el vertigen davant d'un món que encara és poc conegut. Però quan sortiu i veieu el nom d'una companya al mail de la vostra feina, o sabeu que algú de la promoció entra al procés de selecció de la vostra feina i estigueu pendents de veure què passa amb aquella persona, o compartiu dailies amb gent que està avui aquí asseguda, us adonareu que això fa molta i molta il·lusió. Perquè a un talent així no se'l pot perdre de vista. Ja ho hem vist amb els tallers. Era inevitable envejar sanament tots els projectes que sortien d'un mateix briefing, o sigui, era brutal. Aquest instint que heu seguit aquests anys, aquestes idees que heu expressat en alt, que segueixin sonant i que no les facin callar allà fora, perquè no heu de deixar mai que us facin sentir menys del que realment sou. I ja, per anar acabant, m'agradaria reflexionar sobre les coses que avui no acaben, aquelles coses que ens emportem a casa, com la capacitat de mirar la realitat inspirant-nos, perquè nosaltres no mirem com plou, veiem com l'aigua cau, com algú trepitja un bassal, com algú s'enfada perquè el tren va lent, com la gent obre les Oreo per llepar la part de dins. Nosaltres estem captant insights constantment i això ens fa viure la realitat en la seva capa més profunda. Prometeu-me que això no ho perdrem mai. I que si algun dia passegem i la rutina ens atrapa i alguna presentació ens ha anat malament o no sabem com encaixar un briefing i no veiem res, que ens aturarem. Pararem i pensarem en tots aquells dies que la facultat ens van omplir de vida. I després trucarem, escriurem o farem un àudio de 8 minuts a algú
que ens ha acompanyat fins aquí, perquè això també ens ho emportem avui a casa. Moltes gràcies a tothom. No lo puedo. Ja està, no? Molt bé, encara a recta final. Moltes gràcies, Gerard, Guillem, Pedro, Mar, Marina i Gina, per aquestes paraules. Hi ha moltes més persones, molta més gent que us vol felicitar per aquesta graduació. No les hem pogut recollir totes, no les hem pogut encabir totes on voldríem, però aquí en teniu una petita mostra. Graduades, graduats, famílies, professorat, personal de gestió, la data d'avui és una data molt esperada i desitjada per tothom. Vale. En primer lloc, per la promoció 2021. Aquest grup us gradueu avui després de superar un curs marcat per les dificultats d'estudiar, aprendre i desenvolupar la vostra vida acadèmica en temps de pandèmia. A l'UPF ens hem adaptat a aquest nou escenari i gràcies a la vostra col·laboració hem pogut mantenir els campus de la universitat com a espais segurs. Però la data d'avui és també molt desitjada per la promoció 2020. També resilient a aquesta situació tan complexa. Finalment, podem celebrar la vostra graduació de manera presencial. Enhorabona, doncs, aquestes dues promocions. I una salutació cordial per a familiars i amics i amigues. L'acte d'avui és també per vosaltres i de ben segur sou darrere la pantalla donant suport als nous graduats i graduades. Aquest curs us gradueu 2.087 estudiants de grau de la promoció 2020 i 2.012 estudiants de la promoció 2021. Si el fet de graduar-se ja és meritori per si mateix, fer-ho en època de pandèmia, amb totes les dificultats que això implica, és una gran fita i ens n'hem de sentir tots i totes molt orgullosos. És en els moments de crisi on aprendre i formar-se és més necessari que mai. I si alguna cosa ens ha ensenyat aquests dos darrers anys és que el coneixement és el millor pla de contingència. Ara encareu un altre repte, i és endinsar-vos en el mercat laboral, que és tan incert, complex i volàtil com ho pot ser la pandèmia. A la UPF us hem donat les eines necessàries per fer front a aquests reptes futurs. La nostra missió és formar bons i bones professionals, però també persones responsables i compromeses, que promoguin la innovació i la transformació social en la seva tasca diària. Avui passeu a formar part de la comunitat d'alumni i esdeveniu ambaixadors i ambaixadores d'una universitat que, a través de la seva recerca, transferència i transmissió de coneixement a les aules, vol impactar i contribuir a la millora del benestar de les persones i del planeta. Esperem i desitgem que porteu aquesta ensenya amb orgull i feu vostres els valors socials, mediambientals i de compromís amb la cultura que impregnen la nostra institució. També volem pensar que el vostre camí i relació amb l'UPF no acaba després de l'acte d'avui. Volem continuar sabent de vosaltres, dels vostres projectes i les vostres inquietuds. I qui sap, potser retrobar-nos en un futur com a estudiants d'un altre programa o com a docents. Us volem felicitar de nou per la vostra graduació i recordar-vos que la UPF és casa vostra. Sempre hi sereu benvinguts i benvingudes i sempre us farem costat. Els vostres triomfs i èxits són també els nostres i sempre els viurem amb orgull. Felicitats, moltes gràcies per confiar en la nostra universitat i fins aviat. Una salutació al rector i a tota la comunitat universitària i enhorabona a tots vosaltres, graduats i graduades, en nom del Consell Social de la Universitat Pompeu Fabra. Amb cada nova promoció que s'incorpora al teixit productiu, la Universitat Pompeu Fabra rendeix comptes de la seva feina. Vosaltres, com a ciutadans, també ho haureu de fer. Heu tingut el privilegi de poder gaudir d'un ensenyament públic i de qualitat.
Tingueu present la necessitat de retornar a la societat això que heu rebut, com també contribuir al desenvolupament de la universitat perquè pugui seguir fent aquesta tasca amb qualitat i amb els mitjans necessaris per a properes generacions. Sou al final d'una primera etapa d'un llarg viatge. Portareu amb vosaltres l'empremta del que heu après aquí. I no parlo només del coneixement, sinó parlo d'actituds davant la vida. Parlo de mantenir la fam per aprendre, de ser curiosos i crítics, de viure amb responsabilitat i ètica, de no perdre mai la passió per viure. Com deia Albert Einstein, la imaginació és molt més important que el coneixement, perquè el coneixement es limita al que sabem i al que entenem, mentre que la imaginació ens obre el món sencer a tot allò que podem arribar a conèixer i entendre. La nostra societat necessita més que mai ciutadans amb imaginació i esperit crític, que defugin el fanatisme, que sàpiguen pensar i tinguin la passió per canviar el món. Comptem amb tots vosaltres, no ho oblideu mai. Moltes felicitats a tots i a totes. Moltes felicitats per la graduació. Espero que guardeu molt bons records d'aquests anys, que hagueu après moltes coses i, sobretot, que n'aprengueu moltes més d'ara endavant. Enhorabona i molta sort. Hola, quería aprovechar esta ocasión para mandarles un gran saludo y desearles mucha suerte en esta nueva fase de vuestra vida. Supongo que con todo lo que han aprendido en la Pompeu no les resultará difícil abrirse el camino en el mundo profesional. Les recuerdo que en mis asignaturas han aprendido a analizar y crear nuevas historias, han aprendido a identificar influencers utilizando Big Data y han aprendido a hacer guacamole. O sea, no sé qué más se le puede pedir a la universidad. Hablando seriamente, bueno, mucha suerte y adelante y cuídense mucho. Solo me queda decirles gracias por el buen trabajo, el compromiso y la energía. Y aunque no haga falta, porque no hace falta, les deseo toda la suerte en la nueva etapa. Hola a totes i tots. Aquest ha estat un curs realment diferent, no hem tingut oportunitat de veure'ns a l'aula. De tota manera, no m'ha quedat cap dubte de la vostra qualitat, de la vostra energia, del vostre talent. Estic convençut de que fareu coses grans. Ens veiem ben aviat, que tingueu molta sort. Enhorabona per haver arribat al final de la carrera. Si us heu graduat enmig d'una pandèmia mundial, del canvi climàtic i de la ineptitud política que ens envolta, comenceu a estar curtides pel futur. Podria dir-vos això de que vosaltres heu de canviar el futur, però em limitaré a dir-vos cuideu-vos molt. Moltes felicitats. Moltes felicitats i ara ja com a periodistes titulats ajudeu la professió que ho necessita aportant credibilitat, honradesa, dignificant les fonts i això segur que us portarà a viure experiències extraordinàries perquè si alguna cosa té el periodisme és que és la millor professió del món. Benvolguts, enhorabona per la vostra graduació. Recordeu que ja som companys, que sou periodistes de ple dret i que la condició d'exalumne no es perd mai. O sigui que espero veure-us on sigui, allà a la universitat o a una roda de premsa. Que vagi molt bé. Enhorabona! Moltes felicitats! Probablement el motiu més ferm pel qual ens dediquem al món de l'ensenyament és per compartir idees, coneixement, projectes amb vosaltres. Heu arribat al final del camí, un camí que no ha estat fàcil, especialment en aquests dos últims anys. I sentim tota la satisfacció del món en veure que heu assolit aquesta fita. Estem molt orgullosos i molt orgulloses de vosaltres. I sentim una mica de nostàlgia. Us trobarem molt a faltar. Però dic que només sentirem una mica de nostàlgia, perquè això és casa vostra. Esteu convidadíssimes i convidadíssims a tornar sempre que vulgueu. Estarem per sempre al vostre costat. Enhorabona i fins aviat. Moltíssimes felicitats a tothom. La veritat és que per mi ha estat un plaer i un orgull enorme acompanyar-vos durant tots aquests anys i us desitjo el millor del millor. Bé, aneu a per totes i a passar-ho molt bé. Una abraçada. Enhorabona, publicistes, y como ya os dije una vez, muchas gracias porque con vosotros descubrí la vocación de ser profe. Sempre us portaré amb mi. Companys i companyes, us envio una felicitació enorme per la vostra merescudíssima graduació. Ens ha tocat viure un temps tan singular i tan difícil que almenys jo us recordaré tota la vida. Una abraçada molt gran i segur que ens retrobem pel camí. Hola, potser algú recordareu que Opinió Pública dèiem que l'opinió és una manifestació verbal o no verbal de les actituds.
Doncs bé, la meva opinió sobre vosaltres no podia ser millor. Us gradueu en uns temps que no han sigut fàcils, què us haig de dir? I estic segur que a partir d'ara tot us anirà molt bé. Aquí estem pel que necessiteu. Una abraçada. Hola, buenas tardes a todas y a todos. Quería felicitaros por vuestra maravillosa graduación, mandaros un fuerte abrazo y, por supuesto, os deseo lo mejor. Molt bé, l'acte s'acaba ja. La Universitat Pompeu Fabra us vol agrair a tots vosaltres que hagueu vingut, que hagueu sigut els protagonistes. Us vol agrair també la confiança pels anys passats aquí i insisteix, ja ho sabeu que això és casa vostra. També agraïm als familiars que han hagut d'assistir des de la distància a la graduació i als amics i familiars que ho han fet a través de les xarxes socials. Acabarem l'acte amb la interpretació de l'himne universitari, el Gaudiamus Igitur, que farà el cor de la UPF dirigit per Aida Vera. Quan acabi l'himne, graduats i graduades, podreu anar al pati de Jaume I, on us podreu retrobar amb els familiars allà ja sí, a l'exterior, de manera carnal i celebrar la vostra graduació. Recordeu el missatge que us dèiem en començar i que els profes tenim gravats en pedra. Ens trobareu allà fora. Nosaltres, amb la petita però intensa i poderosa satisfacció d'haver contribuït, ni que sigui una mica, al vostre projecte vital. I vosaltres, esperem, ens agradaria que també satisfets perquè haguem pogut contribuir una mica amb aquest projecte vital. Espero que hi haguem pogut ajudar. Poseu la vostra energia, poseu la vostra joventut, poseu el vostre talent al servei de la vostra passió. Això no falla mai. Jo tenia un amic fa molts anys, quan estudiava, tenia la vostra edat, que invariablement, quan hi havia una festa universitària, a les 5 del matí apareixia, creuava els braços i ens deia a tots: "Esto no hay quien lo ature". Bon vespre, ens retrobem i gaudeamus igitur.